compliré con nuestro destino. Es compliren les expectatives i com ja es presagiava abans de la seva estrena, Star Wars: El despertar de la fuerza és, amb 33 milions d'euros, la pel·lícula més taquillera d'aquest 2016 als cinemes espanyols, i això que es va estrenar el desembre de 2015. La segueix de prop Un monstruo viene a verme, la pel·lícula dirigida per Juan Antonio Bayona, que ha recaptat 26 milions d'euros. També cal destacar Mascotas, amb 21 milions, i l'espanyola Palmeras en la nieve, amb 17 milions. Amb un 20% de quota de pantalla, es confirma la creixent presència del cinema espanyol entre les pel·lícules més vistes, com també les d'animació. Hem vist darrerament que en aquest poc temps sempre hi ha 3 o 4 pel·lícules d'animació. I, per exemple, l'any passat, van tenir Trolls, van tenir Buscando a Dory, van tenir Zootrópolis, i aquestes tres estaven en els top 10, que vol dir que varen fer més de 100 milions d'euros a tota Espanya. Després d'anys d'una incessant davallada tant d'espectadors com de recaptació, els cinemes espanyols i també els de les Illes veuen com el sector es recupera a bon ritme. L'any passat ja varen pujar un 12, o sigui que en 2 anys s'han recuperat del 40% que van perdre els anys de la crisi, han recuperat un 20%, o sigui, anem per un bon camí d'espectadors. Això sí, hem hagut de baixar els preus de les entrades. Des de fa 3 anys no només els hem comptat, sinó que hem baixat en propostes com els miércoles al cine, com bonos que la gent d'oficina pot anar als nostres cines amb preus molt assequibles, i bueno, donar facilitat perquè la gent vagi al cine. Mientras los demás arrebatan vidas, yo las salvaré. I amb la mirada posada en el 2017, la indústria espera grans beneficis en pel·lícules que s'estrenaran l'any vinent, com ara El último hombre, 50 sombras más oscuras o La ciudad de las estrellas, La La Land.